El musclo com ha de ser? Parlem de múscul arrogat. Doncs sabeu que el vi de roca està prohibit. Tots tradicionalment havíem sentit que el múscul que es feia aquí a prop, el múscul de proximitat, era el que es feia a les roques, al rompeoles, al trencaones de Garraf. Doncs això ara està prohibit, menjar-se aquest múscul. De fet, en molts llocs ni tan sols ja se'n fa. I el que es fa ara es fan unes batees, que són unes plataformes en mar, que es deixen anar unes cordes, i en aquestes cordes es cultiva el múscul. Es posa una reixeta i dins s'implanten els cídings, a les llavors, i és aquest múscul que es planta com a molt tard al mes de gener, i normalment es comença al setembre, de setembre a gener, és aquest el que creixerà amb el bon temps. Amb el bon temps començarà, a partir del gener, febrer, es començarà a proliferar i després es començarà a engreixar. De manera que el recollirem a partir una mica del mes de març, abril, quan es vagi fent gran. Varia una mica el color i el tamany, depèn d'on ha estat cultivat i com han estat les condicions meteorològiques de l'any. O sigui que així que us animem a provar múscul sostenible. Què és el múscul sostenible per mi? Doncs el múscul sostenible per mi és que estigui cultivat a prop, de proximitat, màxim delta. Delta és un gran referent, però que també les empreses que el cultivin al delta siguin empreses sostenibles, és a dir, que segueixin segells de qualitat i de proximitat. Us en podem recomanar un parell, i són amb les que la Platgeta treballa. I a més també que respectin les temporades. Fora de la temporada del múscul, podem anar a un múscul més del Cantàbric, no passa res, podem anar tastant coses diferents, o podem no menjar-ne esperant que arribi el múscul del delta una altra vegada. M'agradaria saber si us ha servit aquesta ajuda. Si us és útil, sisplau, doneu-nos el cor i feu-nos les preguntes que creieu i digueu-nos si us ha agradat o no. Si és la primera vegada que veieu un d'aquests continguts, doncs benvinguts. Si ja n'heu vist alguns altres, doncs moltes gràcies per seguir aquí. Deixeu-nos els vostres comentaris de què us ha agradat i de què us agradaria que expliquéssim.